Per tant, en el 1 de maig, el que exigim al govern català i també al govern espanyol és poder decidir sobre el nostre futur, poder decidir sobre el nostre lloc de treball, poder decidir sobre la nostra situació laboral i sobre els nostres drets socials. I passa, sobretot, perquè avui el principal instrument que ofega aquestes condicions de treball, que és la reforma laboral, es derogui i es tiri enrere. I, per tant, els seus